I la sala Garden Art Gallery a Sant Josep acull per quart any consecutiu el Supermercat de l'Art. Un total de 8 artistes posen a la venda les seves obres a preus que en general no superen els 3 dígits. I és que aquesta iniciativa va néixer en l'esperit de mostrar les obres d'artistes residents a l'illa d'Eivissa i fer-les assequibles al gran públic. Aquesta 24a edició que obre avui les portes es podrà visitar fins al 15 de febrer. Les obres es mouen entre l'art abstracte i el figuratiu. En si, el que ha evolucionat en tot cas seria l'obra dels artistes, perquè l'estructura és bastant similar a com va començar. Bàsicament la idea és original, sobre paper o cartó, petit, més aviat petit, mitjà format i preus molt assequibles.